I el mes de setembre es tornaran a l'airat des de les planes de Son, al Pallars Sobirà, un globus sonda estratosfèric, el Son Cube 2, que prendrà imatges de la Terra i recollirà dades meteorològiques. L'agost passat el globus ja es va enlairar per primera vegada, però aquest any els responsables del projecte volen que incorpori noves funcions i experiments. Per això s'ha demanat als alumnes de batxillerat dels centres catalans que participin en un concurs i facin propostes en aquest sentit. A més, també han engegat una campanya de micromecenatge per recollir aportacions econòmiques que ajudin a finançar la segona aventura de la SonCube. Ens acompanya l'ànima i responsable d'aquest projecte, el físic i investigador de l'Institut de Ciències de l'Espai, Enrique Herrero. Enrique, bon dia. Bon dia. Bon dia, moltes gràcies. I gràcies també doncs, per donar-nos un cop de mà amb aquest fenomen d'última hora, perquè tu també ens estàs aportant informació. I hem de dir que l'Enrique aquí ens ha portat la sonda. Sí, encantat de ser aquí, encantat de també haver portat el protagonista aquí, de tot el projecte. Això ho estem gravant, oi? Ho estem gravant a través de càmeres, i això ho podem veure, aquestes imatges, al nostre blog, www.laxarxa.com/picoenxarxa. Doncs això, moltes gràcies per portar aquesta sonda, que aquesta sonda ja ha viatjat, oi? Ja ha viatjat, i a més, com la vam recuperar, és la mateixa que tornarà a viatjar amb algunes noves incorporacions. Expliquem una mica així, bàsicament, què és un globus sonda i què és l'estratosfera. Bé, el globus sonda, bàsicament, aquest petit cub, aquesta caixa que viatja amb uns experiments, amb unes càmeres, amb uns sensors que prenen unes dades de l'estratosfera, viatja amb un globus que va omplir amb heli. L'heli, com és menys dens que l'aire a la nostra alçada, doncs fa pujar aquesta sonda fins a una certa alçada. Aquest globus es va expandint a mesura que hi ha menys pressió a fora, fins que ja no aguanta més, rebenta i cau amb un petit paracaigudes que la fa frenar i ens torna. Per sobre de la troposfera, que és la zona on hi ha els núvols, les tempestes, els vents, els fenòmens meteorològics, hi ha l'estratosfera. I aquesta capa de l'estratosfera és molt, molt més alta que la troposfera, molt més gruixuda, molt més ampla. Exacte, la troposfera, els núvols, doncs els trobem entre uns 10-15 quilòmetres d'alçada, i el globus l'any passat va arribar a 30.179 metres d'altitud. 30.000, o sigui, a 30 quilòmetres d'alçada. Just a sobre de 30 quilòmetres d'alçada. Això ja és ben endins de l'estratosfera, que és on hi ha, de fet, la capa d'ozó. Exacte, i és on més o menys hi ha alguns satèl·lits, no?, també artificials. Alguns estan per aquesta alçada. No, de fet, els satèl·lits estan bastant més amunt. Això, de fet, seria gairebé arribem a les alçades, de fet, encara seria més amunt, on s'estarien planejant alguns vols suborbitals. Exacte, aquests que diuen estratosfèrics, exacte, no?, que diuen que així hi ha menys fregament i totes aquestes coses, exacte, i van més ràpids, no? Exacte. Molt bé, doncs ara ja ho tenim localitzat. Vosaltres afirmeu que aquest no és un projecte d'investigació, sinó cultural i de divulgació de les ciències de l'espai, no? Exacte, nosaltres, la majoria dels que estem implicats en això, som, doncs, som astrònoms, o som doncs, interessats i aficionats a les ciències de l'espai, no? I doncs, però ens vam implicar en això pel motiu, l'essència educativa i divulgativa que té això. Clar. Per la vistositat que té i les possibilitats que té de difondre una cosa espectacular com aquesta, i doncs, les possibilitats que hi ha d'experimentar i difondre les qualitats que té això. No? Perquè aquesta sonda porta sensors de temperatura, d'humitat, o no porta sí, res? Sí, aquesta tal com està ara, ja vam incorporar uns sensors de temperatura, una dins i una fora, que això ja és interessant. I sobretot pel sensor exterior, el que ens va permetre comprovar és una cosa molt interessant, i és que a mesura que superes la capa de núvols, la tropopausa, la troposfera, doncs es produeix un fenomen quan entres a la capa d'ozó, que és una inversió de temperatura. A mesura que ascendim, la temperatura és més baixa, però quan entres a l'estratosfera, en aquesta capa d'ozó, l'ozó absorbeix la radiació ultraviolada, per això ens protegeix, però alhora doncs escalfa. Absorbir la radiació, s'escalfa aquesta capa d'ozó i hi ha una capa d'inversió a partir de l'estratosfera, doncs torna a augmentar la temperatura. Això ho vam poder veure. És una... I això vau poder fer un seguiment, no? I no hem descobert res, per això no és un projecte. És ja perfectament conegut, però ho hem pogut fer arribar i explicar a la gent. No? És un petit experiment. Que bé, i això els estudiants, fer amb estudiants. Els hi fa molt atractiu, això. Sí, sí. A través de la web del micromecenatge Verkami heu recollit uns 1.500 euros. Ara hi ha més, de fet. Ara hi ha quants? Ja ens hem passat, portem quasi 1.900. 1.900 euros, i a què els destinareu? Doncs, sobretot a més sensors i coses d'aquestes. Sí, no? Això per una banda, però bàsicament la sonda ja està construïda, volem incorporar una càmera nova que permeti enviar les imatges en directe, i també el globus nou i l'heli, que és material car, però sobretot a finançar aquest concurs
per estudiants, que tot això es pot consultar a la web, que és www.soncube.com. Aquí es pot... Com, repetim-ho? www.soncube.com. Molt bé. Aquí es pot accedir a tota la informació del projecte. I aquí podem veure el vídeo del primer vol o no? I tant, a partir d'aquí es pot accedir al blog on hi ha tota la informació que vam anar fent a mesura que anàvem construint aquesta sonda. Teníem molt poca experiència, vam partir de no res, i va ser tota una aventura, doncs, anar contactant amb tota la gent que ens pogués donar la informació per anar a poder construir això. I fins que ho vam, doncs, aconseguir fer l'enlairament, que va ser el primer èxit, i fer la recuperació i poder recuperar totes aquestes imatges que tenien les càmeres, que van ser espectaculars, i va ser un moment molt, molt emocionant. Saps que quan jo tenia 10 o 11 anys vaig fer un experiment similar? Ah, sí? Sí, vaig vivir al barri del Carmel de Barcelona, vaig comprar un globus enorme, amb heli, vaig posar-hi un termòmetre de màxima i mínima i vaig comprar 500 metres de fil. 500 metres, volia saber la temperatura. Un globus captiu. Sí, exactament, però se'm va escapar de la mà. Ah. Un fracàs. Vaja. Un fracàs. Per això t'admiro, perquè almenys segur que a vosaltres us funciona. Escolta'm, l'equip d'estudiants de batxillerat que guanyi el concurs participarà en la fabricació del seu experiment i en l'enlairament de la sonda, que serà, per cert, el 7 de setembre. Sí. Des de Montnatura Pirineus, sí, a les Planes de Son, no? Sí, és un centre d'educació ambiental, que això ens permet també, doncs, tenir un indret molt bo i, doncs, per fer-ho molt adequat. I llavors, o sigui, els estudiants han de presentar, han d'oferir experiments, podríem dir, i el 2 d'abril és la data límit per presentar, sí, propostes. Aquí en aquesta web, soncube.com, hi ha les bases i el formulari, hi ha tot molt preparat per poder presentar les propostes, i les bases explicant doncs el que s'ha de presentar, com s'han de formular aquestes idees, i fins i tot algunes pistes d'algunes propostes de... algunes idees per orientar, no? que es pot fer a l'estratosfera, no? Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Tu, per cert, et vas iniciar en l'observació del cel, etc., doncs cap als 13 anys, o molt jovenet, no? Sí, jo vinc del món de l'astronomia, i ara estic fent un doctorat en astrofísica, ja m'he pogut dedicar a la part professional, però jo vinc de la part de l'observació dels aficionats, dels amateurs, no? Des de sempre de l'astronomia i de l'astrofotografia. Sempre, des de petitet. He tingut ús de la raó. Sí. I de petit demanaves als Reis un telescopi o alguna cosa així? Sí, sí. Sí, sí, clar. I, esclar, per tu la pega és quan s'ennuvola. Sí. Llavors tens altres recursos, o pots llegir, informar-te de què podràs observar quan no hi hagi núvols. Molt bé. Ara estàs cursant, dius, el doctorat dins d'un projecte de recerca de planetes extrasolars a l'Institut de Ciències de l'Espai. Sí, exacte. Uh-huh. Alguna novetat, algun descobriment? N'hi ha constantment. Constantment, sí, no? Precisament això és l'emocionant del camp, que és un camp que només portem menys de 20 anys descobrint planetes fora del sistema solar. I doncs cada setmana aquest número de planetes que coneixem, que ara anem per 800 una mica més, doncs va augmentant, i també les tècniques que coneixem per descobrir-los i això. Per tu, Enric o Enrique? Enrique, Enrique. Sí. Per tu, Enrique, el fet d'aquesta notícia d'última hora, del dia d'avui, no el meteorit, l'asteroide d'aquesta nit, no, sinó el que ha passat, que encara no sabem molt bé, per tu també és de notable interès? Sí, clar, de fet me n'he enterat tot just, entràvem i m'ho comunicat o poc abans, i sí, hem d'estar atents aviam com evoluciona, perquè no hi ha tampoc imatges o dades de si es va observar abans, sembla que no. Si hi ha fragments, potser ha arribat, no? Si algun fragment ha arribat a Terra, que això ens hem d'enterar. Sí que ja ha succeït altres vegades, de fet també a Sibèria hi va haver el fenomen de Tunguska el 1907, són asteroides o cossos que no han arribat a Terra però s'han fragmentat a l'atmosfera, no? Per mi el que sí que és interessant, i jo estava preparat, és per observar l'asteroide que veurem aquesta nit. Mira, ara tenim doble interès. Sí. Per cert, tu tens algun fragment d'algun asteroide? Sí que tinc companys que es dediquen a això. Que es dediquen professionalment a investigar i analitzar-los, i sí que és un camp que també resulta interessant i m'ho han mostrat. Però tu també has estat especialment interessat en la divulgació i en la fotografia astronòmica, no? A mi el que m'agrada del camp de l'astronomia és l'interès que també porta la gent. De fet, és per mi com la finalitzes, la realització de la meva feina, no? Portar-ho, i per això també aquest projecte, portar-ho a la gent. I doncs
també la, utilitzo els meus propis recursos o fotografies que jo he anat fent des de que tenia 13 anys per portar aquesta ciència a la, l'astronomia a la gent, quan faig xerrades o divulgació. M'agrada utilitzar doncs, el meu propi telescopi per ensenyar-ho en directe o les meves pròpies fotografies per mostrar a la gent que està a l'abast d'una persona. Clar. Està molt bé això, està molt bé això que dius. Sempre has estat, com dèiem, això amb la fotografia astronòmica, i quan llegia la pregunta, jo estava pensant en una pàgina web que vaig descobrir fa uns quants anys, que és fantàstica, que és en anglès, és la, la fotografia del dia, sí. Que ara mateix... És, que, és la fotografia del dia de la NASA, sí, dir, de la NASA és... Astronomy Picture of the Day. Sí, que cada dia publiquen, la NASA publica aquesta, la fotografia al dia, que és una cosa molt divulgativa perquè hi posen una explicació sota. Exactament, aquesta, i la fotografia és de gran qualitat. Sí, moltes són fotografies fetes per aficionats, per aficionats també, aquesta, que tenen a més algun component divulgatiu que poden explicar, és una... És un dels projectes divulgatius de NASA. I això pels, que, pels aficionats a l'astronomia doncs és una pàgina molt atractiva, no? Sí, sí, tant. Què es diu? Tu te'n recordes com és? Que, o pots posar APOD. APOD. Sí, APOD, de sí, Dinamarca. Astronomy Picture of the Day. I llavors allà tindràs. I d'allà accedeixes sense molt problema. Bé. Hem d'acabar. També has col·laborat, per cert, en el projecte de robotització de l'Observatori Astronòmic del Montsec. Sí, això ho vaig fer fa anys. És un projecte que, bueno, és un dels observatoris, l'observatori més així gran que tenim a Catalunya. I actualment el que estic fent és, així m'il·lusió, és col·laborant amb aquest centre Montnatura Pirineus, on també hi ha un observatori per divulgació i educació, i és des d'on fem aquest projecte de l'enlairament del... Doncs Enrique Herrero, físic i investigador de l'Institut de Ciències de l'Espai, t'agraeixo molt que hagis vingut, ens hagis fet aquestes explicacions, tant de bo doncs, tingui encara més ressò aquest segon experiment. Que fareu? Quin dia? Recordem-ho. En principi el 7 de setembre, si tenim possibilitat, amb el temps i altres factors. Bueno, la segona quinzena de setembre és més tempestuosa que la primera, a veure si la primera... I gràcies també per haver vingut amb la sonda. Molta il·lusió. Home, i tant, som Cube, aquí la veiem, ja la veuran si també si entra al nostre blog. De color daurat, ha viatjat amunt i avall i més que li falta, no? I tant. Moltes gràcies, Enrique. Gràcies. Adéu-siau.